Bon día, buenos días. Una entrevista más aquí en la Veu TV, la Veu que es Veu. Y la Veu más genuina de la ciudad de Tarragona, si no nos quitan el mérito. En fin, dentro de todos los temas que intentamos que sean interesantes y que a la ciudadanía le guste, como no, también pienso que vale la pena pues tocar otro estamento que tenemos aquí en la ciudad, como es la universidad, y hay pues muchísimas materias que pensamos que son interesantes para todos los que veáis o nos estáis siguiendo desde hace tiempo a través de las redes sociales. Decir que la siguiente invitada es una invitada que ha estado colaborando hace muy poquito con el último curso, que son 22 años de cursos científicos de Mediterránea. El tema concreto era la energía. Ha sido un éxito de participación y nuestra invitada de hoy fue una de las ponentes. Nos gustó muchísimo además su intervención y porque son temas que parecen que son modernos y no son los temas clásicos de siempre, bueno, que no es filosofía ni es otro tipo de pedagogía, sino estamos hablando en este caso de medio ambiente, pero en la vertiente de derecho ambiental. Bienvenido, Susana Borràs. Ella es doctora en Derecho Internacional y también pues, en Relaciones Internacionales, y también creo que estás una investigadora, ¿no?, de alguna forma, del Instituto de Derecho Ambiental en Tarragona. A ver si lo digo poco bien porque es un poco complicado para mí. Es un tema que a nosotros nos interesa muchísimo, sinceramente, porque el medio ambiente va muy ligado también a la parte jurídica, a lo que son no solamente también de que las buenas normas, sino también lo que es los delitos ecológicos, por desgracia, que lo hay, todavía hay muchos, y nos encanta que hace años pues empezara aquí a tener seriamente un grupo, la Facultad de Jurídicas de Tarragona, que se dedicara pues concretamente a la vertiente de medio ambiente. O sea, en este caso nos gusta muchísimo esto y ojalá, ya llevan años, ojalá esto vaya más, y pienso que también nos va a hablar de un máster y de un congreso que nosotros también formamos parte de alguna forma de la Unión Mundial para la Naturaleza, de la UICN, pero en este caso de lo que es el derecho ambiental. No me quiero liar mucho más, porque estoy robando ya parte de la entrevista. Bienvenida, Susana Borràs, aquí, tu casa, nuestra casa, y encantado de vernos en el futuro muchas veces más. Òscar, paso la palabra. Gràcies, Àngel. Com comentava l'Àngel, la nostra convidada passa de ser una de les ponents del curs científic a convidada avui al plató de la Veu TV, perquè va tocar un tema més que interessant, que és aquest concepte, per mi és bastant nou, que és la pobresa energètica, no? I que és un drama en el món, com es deia la teva ponència en el curs científic. Hi ha dades que vas donar a conèixer que són realment impactants, però què és exactament la pobresa energètica? Bé, com bé dius, la pobresa energètica és un concepte que aparentment sembla bastant novedós, no? Però des de ja fa temps, des de Nacions Unides, ja es quantifica la quantitat de persones que pateixen, no?, aquesta realitat de la pobresa energètica. I en els països industrialitzats, una de les primeres definicions que van sortir a la llum arrel d'aquesta nova realitat, aquesta aparent nova realitat, va ser des del Regne Unit, una investigadora de la Universitat d'Oxford, la Brenda Boardman, que ja en els anys 90 deia que pobresa era aquella realitat que patien les famílies quan no podien satisfer les necessitats bàsiques energètiques de la llar familiar, o bé que havien de destinar una gran proporció dels seus ingressos per satisfer aquestes necessitats bàsiques, aquest consum mínim vital que tota llar necessita per viure dignament. Aquell que no pot pagar el rebut de la llum és un pobre energètic.
Sí. perquè ens entenguem. Sí, el que passa és que aquí hem de fer una petita precisió, perquè la Brenda Borman, quan va establir aquesta primera definició, es van donar compte que moltes vegades el fet que hi haguessin famílies que haguessin de destinar més del 10% dels ingressos a satisfer aquestes mínimes necessitats energètiques, a vegades generava certa problemàtica en el sentit que hi havia famílies que no eren pobres econòmicament, però com a conseqüència de la falta d'eficiència de l'edificació on vivien, destinaven una quantitat desproporcionada dels seus ingressos per cobrir aquestes necessitats. Llavors es va veure amb l'obligació de redefinir aquest concepte de pobresa energètica per tal d'incloure el qui realment es trobava en una situació precària d'ingressos per fer front a aquesta tarifa energètica. Una de les evidències, dada que deia abans, n'hi ha moltes que impacten, és que els països desenvolupats consumim 100 vegades més d'elèctric que els no desenvolupats. Això és horrible. I de fet, el fet que parlem ara de pobresa energètica és com, diguéssim, és una realitat que s'inscriu com a conseqüència d'aquest model de desenvolupament que s'ha experimentat al llarg dels anys. Ja a Nacions Unides, als anys 90, a través del programa Nacions Unides per al Desenvolupament, es deia que els països industrialitzats consumim el 80% dels recursos disponibles. És a dir, un 20% de la població mundial té accés al 80% dels recursos i emeten més del 60% de gasos d'efecte hivernacle, que són els que produeixen el canvi climàtic. Això vol dir que la resta de població mundial, el 80% de la població mundial, que es localitza bàsicament als països més empobrits, més en els països que considerem menys desenvolupats, només tenen accés al 20% del restant de recursos. D'aquí que es parli actualment que hi ha més de 1.600 milions de persones que no tenen accés a l'energia elèctrica, a subministrament elèctric. És una altra pobresa energètica que també trobem més enllà de les nostres fronteres. Són pobreses que afecten, impacten socialment, però el que és més important és que impacten vitalment, perquè generen, d'acord amb l'Organització Mundial de la Salut, a l'any més del 30% de les morts prematures són com a conseqüència d'aquesta pobresa energètica. Per tant, no és una realitat que ens hagi de ser indiferent, sinó que cada vegada més afecta més persones. Aquí a Espanya són ja més de 4 milions, d'acord amb les diferents estadístiques, però cada vegada més s'incrementarà aquest volum de persones si és que no es canvien les polítiques energètiques i no s'adopten mesures de prevenció. Hi ha dues evidències, per un costat la gent que no pot consumir l'energia i per l'altra banda la gent que la malconsumeix, que també és un altre cas, perquè aquests que tenim accés a l'energia, dels països desenvolupats, en fem un bon consum o un mal consum? Bé, de les conseqüències o dels factors que han generat que ara parlem de pobresa energètica se solen establir en tres. El primer és la crisi financera, que és la culpable de tot, i realment és un dels factors que ha motivat no sols l'increment de pobresa energètica, sinó l'increment de la pobresa en totes les seves dimensions. En segon lloc, la baixada d'ingressos. Per exemple, a Espanya, de l'any 2008 a l'any 2012 hi ha hagut un augment de la tarifa elèctrica, de la facturació elèctrica en un 30%, però els ingressos han baixat un 8%, per tant hi ha hagut un impacte significatiu. Després, un altre factor és l'encariment del preu de l'energia, és a dir, nosaltres, els països industrialitzats, els estats membres de la Unió Europea, depenem en més d'un 75% del subministre d'energia fòssil, que no tenim i que hem d'anar a buscar fora, i en llocs en què l'accés a aquesta energia és a vegades molt complicat i la fluctuació dels preus fan que això reverteixi sobre el consumidor. I en tercer lloc, el tercer factor d'existència d'aquesta pobresa és un problema molt greu que tenim aquí a Espanya, que és l'eficiència energètica de les vivendes. Per una part, hi ha aquest factor que estem consumint molt, no estem cobrint necessàriament necessitats bàsiques, sinó que estem cobrint demandes que han estat creades, que no responen a necessitats vitals, però d'altra banda sí que és veritat que ens trobem en un moment econòmic, social, que hi ha molts factors que ja no és
el consum, sinó que hi ha moltes famílies que es troben, no?, en aquest dilema de dir o menjar o calefactar, o calentar la vivenda, o cuinar, o refrigerar l'aliment, no? Vull dir que ja ens trobem una realitat molt diferent. De fet, hi ha molts estudiosos, investigadors que ja parlen que nosaltres ja estem esdevenint el quart món, no?, quan estem parlant de pobresa. Vull dir, sí que és veritat que aquesta pobresa energètica deriva d'una situació de consum totalment desproporcionat i irracional dels països més enriquits, però d'altra banda hi ha realitats que nosaltres també estem patint, d'injustícies, en el sentit de que hi ha un oligopoli energètic que està d'alguna manera pressionant el consumidor més vulnerable i des de l'Estat no s'estan prenent suficient mesures per prevenir aquesta realitat, no?, d'aquesta pressió. Aquí ho hem vist a Espanya, a l'última subhasta que es va fer d'energia, on les companyies volien aplicar un percentatge proper al 15% i al final, per protesta popular i per pressió del poble, a nivell social es va reduir el percentatge. Però el govern no pensava fer res, tampoc. No, al contrari, no? De fet, estem en aquesta situació per les mesures de liberalització energètica que s'han produït, no? I de fet, nosaltres com a consumidors energètics només estem pagant del nostre consum, l'únic que sabem real que estem pagant és el 30%, la resta és tot impostos, peatges que reverteixen a favor d'aquestes empreses elèctriques, no? És a dir, que d'alguna manera nosaltres estem patint les conseqüències d'un sistema que s'ha construït políticament i econòmicament a favor d'aquestes empreses, d'aquestes poques empreses elèctriques. Hi ha un dia a l'any que es fa la protesta, que es decideix de tancar tots els llums de casa i no encendre res elèctric durant, crec que són 2 hores o 3 hores. Però això no serveix de res, al fons. No, però és simbòlic, és una manera de visibilitzar el problema. Però no té cap altra solució. Bé, és un tema prou preocupant i ara mateix ja des de la Unió Europea s'està pressionant. El Comitè Econòmic i Social ja ha emès 2 dictàmens en els quals es posa de manifest la necessitat de que els estats membres de la Unió Europea adoptin mesures que reconeguin la pobresa energètica i adoptin mesures. I de fet les últimes directives de liberalització del mercat del gas i electricitat del 2009 ja estableixen l'obligació de que es reconegui la pobresa energètica i que els estats adoptin aquestes mesures. I després hi ha l'altra part que també és molt preocupant d'edificació de les vivendes, d'eficiència energètica. Són temes que els estats a partir d'ara hauran de considerar i prendre mesures. Aquí, no obstant, s'ha de dir que hi ha un problema bastant greu, que la pobresa energètica, a diferent d'altres pobreses que són més quantificables o són més visibles, la pobresa energètica no hi ha suficients dades. De fet, són les mateixes empreses elèctriques les que d'alguna manera no transmeten la informació de la quantitat de persones que han tingut talls de subministre elèctric per petits impagaments de la factura elèctrica, i això és prou preocupant, no hi ha dades significatives. Però potser el primer pas seria començar a reconèixer el problema i a començar a adoptar mesures. L'últim decret que es va adoptar en tema d'energia, de liberalització del mercat elèctric, ja reconeixia la mesura del bono social, el que passa que aquí a Espanya s'ha reconegut amb molts condicionats que fan que aquest bono sigui realment factible per a les persones que realment ho necessitin. Jo crec que hi hauria d'haver-hi una revisió i el tema és candent, és de plena actualitat i de fet al novembre ja hi va haver una proposta de llei impulsada per la Izquierda Plural en el Congrés, que va ser rebutjada pel partit majoritari, el PP, que no solament definia pobresa energètica, sinó que recollia mesures que ja s'estan adoptant a altres països de la Unió Europea. Jo crec que és d'aquí poquet que comencem a veure petites mesures que almenys poden fer que la vida de les persones que pateixen aquesta pobresa energètica sigui més digna. Tu parlaves abans de l'eficiència energètica. De fet, al nostre país, a Espanya, des del juny de l'any passat hi ha en vigor una certificació nova que haurien de tenir totes les cases, però també és cert que hi ha com un cert buit administratiu de què fem si no es passa aquesta certificació, perquè tampoc no podem sancionar que no la passi, és aconsellable que es pugui sancionar, però tots se passen la pilota de mans. És clar, és una molt bona mesura, però
però que té uns buits importants encara. Sí, jo crec que és un bon exemple del tipus de mesura que en molts països ja no és solament la certificació, sinó que són subvencions que hi hagin vivendes que tinguin una eficiència energètica. És cabdal aquesta qüestió. Aquí a Espanya, malauradament, ja al gener es va veure ja involucrada en un cas d'incompliment, una sentència d'incompliment del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, precisament per incompliment de la Directiva d'Eficiència Energètica dels habitatges. Per tant, aquí hi ha d'haver un canvi a nivell polític, un canvi en l'administració per impulsar les certificacions, però alhora també subvencions per tal de que les persones puguin tenir una vivenda suficientment preparada que li permeti estalviar però també ser eficients energèticament. Ens queda poc temps, però abans d'acabar, i ens ho avançava l'Àngel, s'ha preparat un congrés de la UICN. Comenten. Sí, és a l'estiu, a principis de juliol. En aquest congrés precisament abordarem el tema energètic des de totes les vessants, ja sigui a nivell internacional, a nivell de la Unió Europea, a nivell local. Creiem que és un tema de molta actualitat i com bé la Fundació Mediterrània ha tractat en el seu curs, capta l'atenció. A poc hi ha més ressò social sobre aquesta problemàtica, sobre aquesta realitat. Aquest congrés està organitzat pel Centre d'Estudis de Dret Ambiental de Tarragona, amb la URB, i, com dèieu, és dels congressos que s'organitzen cada any de l'Acadèmia de Dret Internacional, de Dret Ambiental, de la UICN. I la seu serà a Tarragona i totes aquelles persones que us interessi esteu convidats. Doncs allà serem. Molt bé. Gràcies, Susana Borràs, per ser amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. D'aquí a 7 dies hi tornem amb noves entrevistes aquí a La Veu TV.